Bonjour, je suis Paul. Je suis Núria. Je suis Pedro. Bonjour, je suis Rose. Bonjour, je suis Mustafa. I avui us presentarem el nostre treball de França. Aquí està el mapa de França, situat a Europa, de vora Espanya. Aquí tenim les coordenades franceses. La latitud és de 48 per 51,12 nord i la longitud és de 2 per 20,55 est. L'altitud sobre el nivell del mar és de 42 metres. Els països que té com a veïns són Alemanya, Espanya, Luxemburg, Andorra. que algú sap com és el relleu de França? El relleu de França està caracteritzat per l'Ivona francesa. Part dels Burgos descenen pel ral del Rodano i es dirigeixen fins a l'oest per alcançar la faldilla sud del massís central i al nord dels Pirineus. Ara us direm les muntanyes i rius més importants de França. Mont Blanc, 4.808,73 metres. Gran Jorassos, 4.208 metres. Aguilla Berta, 4.122 metres. Els rius són Riu Sena, 776 quilòmetres, Riu Roya, 1.013 quilòmetres, Riu Carona, 602 quilòmetres. Els tipus de clima són subtropical, continental, de muntanya i atlàntic. El clima de París és oceànic, semicontinental i superen els estius dels 30 graus. França és un país que presenta climes molt diferents. Per exemple, en el nord fa clima templat i fins l'horitzó està no continental. Aquest és el climograma de França. El mes en què el plou més és el desembre. El mes en què fa més calor és el juny. La població de França és aproximadament 66 milions d'habitants. Les principals ciutats i capitals són París, Marsella, Dionisa, Bordeus, Lilla, Nantes i Nimes. París és la capital i la major ciutat de la República, una de les aglomeracions urbanes més grans d'Europa, amb una població de 13.067.000 habitants, 2.211.297, dels quals resideixen al municipi de París. El sector primari de França té la indústria agroalimentària més important d'Europa. En 2005, l'agricultura donava feina a prop d'1 milió de persones. Alguns productes són el blat, les vaques, ovelles, fruites, hortalisses i sucre. El sector secundari de França representa el 20% dels llocs de treball, el 40% de les inversions i gairebé el 80% de les exportacions. Alguns productes són el formatge, és típic de França. Un tipus de formatge és el Cantal.
El sector terciari, és a dir, el servei de França, treballa més de 16 milions de persones. Els comerços més importants són hipermercats, supermercats, Carrefour, Auchan, Casino, etc. Les indústries franceses són comparables en volum, varietat i quantitat de producció als altres països d'Europa occidental. Com puc anar a França? A França podem anar des d'altres països, en vaixell, en avió, i si estàs a prop pots anar amb cotxe, metro i autobús. La moneda actual de França és l'euro i la passada era el franco, que l'euro són 6,56 francos. I ara Mustafà me recitaré un poema en francès. Je suis perdu, voiture, je suis noyé, inondé dans la mort. Je me choisis plus de moi. Si je m'ennuie, si je respire, si je parle, je sois que je t'aime. I ara en Pedro vos farà la traducció. Estic perdut. Veus, estic ofegat, enfonsat d'amor. Ja no sé si visc, si menys, si respir, si gel. Només sé que t'estim. La bandera de France té 3 colors, blanc, vermell, blau. Els monuments més importants són la Torre Eiffel, situat a París, és un edifici o construcció del centre de París. L'Arc de Triomf, situat a París, és un monument popular. Jardí de Luxemburg, situat a París, és un parc i jardí. Els animals que podem trobar a França són el moix, la gavina, les rates arnicleres, el bisó i el mussol. La vegetació de França té com en el clima dos àmbits, clarament diferenciat en l'Atlàntic i el Mediterrani. L'art de França pot ser de diferents tipus: gòtic, romànic i renaixentista. A França n'hi ha tradicions. Vesteixen molt elegant i casual i saluden a tots molt bé. Bonjour! Alguns festivals són Nadal a França. En Nadal la família intercanvia regals. Sant Valentí consisteix en que les dones van a casa dels homes i xerraven per les finestres. Els esports que més es juguen a França són futbol, rugby, ciclisme i atletisme. El menjar de França sol ser molt gran. Una de les receptes la tenim aquí, un batú. Per a aquesta recepta necessitem els següents ingredients: 800 ml de llet, d'ametla i nàbius, el que vulguem. El que hem de fer és batre els nàbius i la llet d'ametla junt. És molt senzill. També us podem dir els músics més importants. Ells són Héctor Rios, Georges Bizet, Claude Debussy i Léon Delibes. Pasqua es celebra en Setmana Santa, amb bombons i platerets on es posa de manifest les tradicions
i la celebració de la Pasqua a França. Els instruments típics de França són l'acordeó, l'acordeó, la flûte, la flauta, la harpe, l'arpa, la tambor, el tambor. Una de les cançons més conegudes és La vida del House, de la cantant Edith Piaf, com aquí podem veure. Tout bas, je vois la vie en rose. Il me dit des mots d'amour, des mots de tous les jours. Ça me fait quelque I ara continuem. La religió de França és l'ateisme, que ocupava el 31%, la religió musulmana, que ocupava el 6%, i la judia, que ocupava el 1,5% de la població. És molt poquet. I per últim, l'educació francesa. L'educació francesa no es va caracteritzar per la llengua als paus. Al final, l'educació va ser obligatòria. L'educació francesa no es caracteritza per la llengua, des de la instal·lació de l'educació obligatòria en el segle XIX. Merci beaucoup. Au revoir. Merci beaucoup, au revoir. Merci beaucoup. Au revoir. merci beaucoup, au revoir. Merci beaucoup, au revoir.